Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ja ha avaluat prop de 900 persones que podrien patir cardiopaties hereditàries. Ho ha fet en el marc d'un programa de cribratge als familiars de persones que han patit mort sobtada. El cardiòleg de l'hospital, Íñigo Lechuga, ha destacat la importància de la prevenció. Però són històries de moltíssimo valor, perquè impliquen no solo a la persona fallecida, sinó a sus famílies. No tots d'estos caen de una enfermera hereditària, però a pocos que sean, merece la pena. Merece la pena llevar el conocimiento hasta el extremo, porque si podemos avisar o prevenir a otro miembro de esa familia en decir, bueno, habría que vigilar esto o lo otro, y hay cuadros clínicos, hay enfermedades en que esto es así, pues hagamos todo lo que podamos. En algunes malalties, els hàbits de vida o els tractaments poden evitar una mort o un esdeveniment greu precoç, com recorda el cardiòleg. Sabemos bien que en determinadas enfermedades medidas de hábitos de vida y medidas preventivas y tratamientos pueden evitar un fallecimiento o un evento grave precoz, y es de eso de lo que se trata, ¿no? Una enfermedad que no avisa, pero a veces estirando de una desgracia puedes sacar cosas que beneficien a otros. La consulta de cardiopaties familiars es va posar en marxa el 2020. Recentment, la Fundació Doctor Ferran i l'Associació Jordi Pitarque, que recorda el jove futbolista que va morir d'una parada cardiorrespiratòria, han donat suport al projecte.